Benvinguts a la Gincana Estim Ambient. És un recorregut de 6 proves per a veure si sou sostenibles o no. La primera prova és la ruleta dels ODS, significa Objectius de Desenvolupament Sostenible. Entre sí, tal com som. Els alumnes identificaran els tipus d'embolcalls, segons siguin reutilitzables, d'un sol ús i reciclables. Els alumnes sabran com posar a prova el que han après al taller 1? Sabran com es reciclen els envasos correctament? Sabeu quant temps triga la fracció orgànica en descomposar-se i classificar-la? Si no ho sabeu, ho podeu aprendre al taller 3. Com veniu vosaltres a l'institut? Vine al taller 4 si vols saber si ets un usuari sostenible. Quin ús fem dels banys? En el taller 5, mitjançant un Kahoot, aprendrem com es fa servir els banys d'una forma sostenible. Utilitzeu vosaltres l'energia? L'energia és necessària i fer-ne-nos responsables cosa nostra. Ara farem un mot de paraules per a veure si vosaltres sou sostenibles amb l'energia.